nivell d'aquest campionat. És un nivell, no diríem, d'alt nivell, encara que Dinamarca porta dos jugadors que van al campionat del món. Nosaltres hem decidit portar un equip sub-23, gent jove, noies joves, una campiona d'Europa. Diríem que és un nivell mitjà dintre de l'elit de la petanca, però n'hi ha molta joventut. Dels 12 jugadors, entre Dinamarca i els nostres, hi ha 8 sub-23, en la qual cosa hem volgut fer una setmana catalana d'esport amb joventut. És molt bo, molt bo. Pensa que amb aquest esport Catalunya és la que més s'exporta, la que més va a campionats internacionals. I això ens dona una vistositat del nostre esport i de les nostres institucions fora d'aquí. I es donen compte de l'avanç que portem. I és molt important fer sortides internacionals. Nosaltres sortim moltes vegades i Espanya no va, només va a Catalunya. Nosaltres el que volem és que el nostre esport tingui una visualització. Aquesta és una manera molt important i sobretot que vegin que la gent que practica aquest esport és jove, no aquest estereotip que hi ha de gent gran i gent jubilada. No? A l'esport de la petanca hi ha moltíssims jugadors per sota dels 30 anys i cada vegada més, i cada vegada més dones. Cada vegada més, i clar, estem intentant, a base de formació a les escoles, intentar que surti gent jove, perquè si no la piràmide que tenim d'edats dintre dels esports és complicada.